Quins tipus de fons d'inversió existeixen? Com en el cas de qualsevol altra inversió, els fons d'inversió es regeixen pel binomi risc-rendibilitat. És a dir, com més expectativa de rendibilitat, més risc. Així, malgrat la diversificació pròpia dels fons, el nivell de risc variarà en funció dels actius financers en què s'inverteixi el patrimoni. Segons la vocació inversora i el nivell de risc, existeixen diferents tipus de fons. Així, la classificació més habitual, de menor a major risc, és la següent. Monetaris. Fons d'inversió que inverteixen en actius financers a curt termini, generalment d'emissors governamentals o corporatius d'alta qualitat. Aquests es caracteritzen pel fet de no incloure ni renda variable ni risc de divisa o matèries primeres. Renda fixa. Fons d'inversió que inverteixen en actius de renda fixa, com ara lletres, bons o obligacions. Renda mixta. Fons d'inversió que inverteixen tant en renda fixa com en renda variable. Renda variable. Fons d'inversió que inverteixen com a mínim el 75% del seu patrimoni en accions d'empreses. No obstant això, pels inversors més experts existeixen altres tipus de fons d'inversió.